Enguany es celebra centenari de la bendició del solar i de la primera pedra de l'Església Nova de Son Servera. Allà hem anat amb les nostres càmeres i hem fet per a vostès un reportatge amb la inestimable ajuda del rector de la parròquia, don Pedro Pou. També vos oferirem alguns moments de la coral cerverina del concert que va donar a l'Església de Sa Coma. L'Església Nova de Son Servera és l'espai més característic i singular del poble, perquè representa no sols un edifici merament peculiar des del punt de vista arquitectònic, per la indefinició que el caracteritza, sinó perquè identifica el poble com a col·lectiu que s'ajuntà i aplegà esforços per bastir un nou temple, però que per les mancances econòmiques de principis del segle XX no fou possible d'acabar-lo. Representa així el passat històric i social que impulsà els cerverins a erigir un temple que tant d'anys després encara es mantén ben viu com espai igualment religiós, però també de manifestacions socioculturals. El temple inacabat és una petita seu, obra de l'arquitecte Joan Rubió i Bellver, deixeble d'Antoni Gaudí. El motiu de la iniciativa de construir una nova església a Son Servera la trobam en l'opinió popular, segons la qual el poble necessitava un temple més digne i més gran, i certament el projecte fou ambiciós, però més ambiciós que el que permetia les febles possibilitats d'un poble relativament petit a principis del segle XX, sense més mitjans econòmics que l'agricultura. Abans d'iniciar el projecte de l'Església Nova, s'intentà reformar l'actual església, però, pensant-ho bé, es va veure la impossibilitat de fer-ho, tenint en compte que el poc espai de què es disposava per eixamplar-la o allargar-la, i l'enclotada que està, la qual cosa hauria comportat un gran cost per posar-la al mateix nivell de la plaça, i la poca solides que es nota a la seva construcció, fet que també hagués suposat un obstacle per dur a terme les transformacions que havia de sofrir. Aquesta Església Nova, aquí on ens trobam, va sorgir d'una cosa que avui ens pot pareixer o ens pareix un poc rara, que és que estaven convençuts de que l'Església actual, la parròquia actual, pues no servia per res. Hi havia una monografia, o hi ha una monografia del Miquel Gaià, que diu que l'Església pareixia un arjup, pareixia un celler, perquè era un poc baixa, perquè era humida, i el poble estava convençut que havien de fer una iglesia nova. Jo diria que anaren un poquet d'extrem a extrem. D'una iglesia petita, més bé baixeta, pegaren a una iglesia molt gran i molt alta. Anaren un poc d'extrem a extrem. Una altra cosa que va influir bastant és que en aquell moment pareix que dins l'iglesia de Mallorca, a principi del segle XX, pues hi havia, quasi podríem dir, una certa febre. Era el temps que en Gaudí transformava la seu. L'arquitecte d'aquesta iglesia era un deixeble d'en Gaudí, col·laborador seu a la seu de Palma, en Joan Rubió i Bellver, i aquest senyor va fer aquests planos i no se sap exactament perquè hi havia una versió popular que deien que això era per una altra iglesia, no se sap a on, i que llavors les varen oferir aquí quan a Son Servera varen demanar. Es fetes, que a Son Servera varen començar una obra que es temps ha demostrat que era, que va ser excessiva, va ser massa grossa, massa ambiciosa, hauria estat molt guapa, hauria estat enorme, però que el poble no va poder acabar. Molts foren els projectes que se discutiren. El vicari del poble, Bartomeu Pastor, i el prevere Antoni Cervera, donant suport a les idees de mossèn Alcover,
li comunicaren la intenció de l'amo Antoni Cremat de donar un terreny situat al carrer Doctor Esteve, un punt elevat, no mal de pujar, des del qual es domina el poble, perquè s'hi edificàs la futura església. Reunia bones condicions, ja que, a mirat dels terrenys, amb un solars contigus, es tenia que el que necessitava en pot doblers. S'aixecaren els plànols, però el poble digué la seva. Uns que era molt elevat, altres que estava allunyat del poble antic. En definitiva, que per aquestes i altres raons, el primer projecte s'engegà a rodar. L'any 1903 es remogué de bell nou el projecte amb motiu de la visita pastoral del bisbe Campins, aprofitant la vinentesa per manifestar el desig que prest el poguessin convidar a posar la primera pedra d'un temple que reunís altres condicions que no tenia l'actual. Així nasqué, segons el segon projecte, a un solar de sa Madona de l'amo Antoni de Pula, ubicat al carrer del Molí, al costat de la casa d'Antoni Llull. Mossèn Antoni Cervera, valedor d'aquest segon projecte, cregué haver trobat allò que tant desitjava, doncs els propietaris del solar el regalaven per la construcció del nou temple. Però totes les il·lusions se n'anaren en orris. Pocs dies després es comença a parlar d'inconvenients tan poderosos que es desistia de la idea d'aixecar el nou temple en el punt assenyalat per Antoni Cervera. Era el segon dels projectes fallits. Pocs dies després de la segona fallida, el vicari i el prevere no es desanimaren i es posaren en contacte amb l'amo Vial Madó per la compra de la seva casa i corral al carrer de les Creus. A tothom li agradà la ubicació i es va fer una capta per poble, algunes rifes, juntament amb aportacions dels senyors que tenien possessions al terme, fins que en 4 mesos es reunien les 4.750 pessetes que costava el solar per poder pagar el seu preu de compra. La iniciativa d'aquesta iglesia va partir, com deien, d'aquesta idea de que el poble volia una iglesia nova, una iglesia gran, una iglesia més important. En aquell moment s'estava fent la iglesia de Sant Carrió, que per això un llogaret relativament petit en aquell moment pues tenia importància. Hi havia una versió que deia que d'Antoni Maria Alcover deia quan venia a Sant Cervera, a les Cerverins, mirau el que fan els carrioners. I pareix que aquest estímul, quasi enveja de poble a poble, hi va influir i va tenir una certa part. Però, eminentament, això va ser una obra popular, va ser una obra del poble de Sant Cervera, dels capellans d'aquí, de la gent d'aquí, i varen ser els qui se varen fer responsables perquè subvencions a nivell d'estat no n'hi va haver, ni a nivell de l'Iglésia com a diòcesis, hi va haver qualque ajuda del bisbe, perquè un donatiu de la compra d'un dels solars el va pagar el bisbe, però no hi ha gaire cosa més. A més, ho va fer el poble, diríem. Així doncs, arribam al mes d'agost de l'any 1905 i el dia 27 es beneeix el solar i es posa la primera pedra segons els plànols de la nova església redactats per l'arquitecte Joan Rubió i que es varen haver de modificar, per la qual cosa passaren alguns mesos per al començament de les obres. L'arquitecte Rubió passà de ser ajudant a un dels principals col·laboradors del també arquitecte Gaudí, acompanyant-lo a Mallorca a cada moment en les obres de la catedral de Palma i també i sobretot en la restauració i solució del problema de la façana del temple parroquial de Solla. L'1 de març de 1906 comencen a construir-se'n els fonaments de la nova església amb el mestre Biel Cervera Figó de Manacor com encarregat de les obres. El diari d'obres queda reflectit que molts d'homes col·laboraren, el manco amb un jornal de feina voluntària i amb carros per transportar als cantons,
mentre que les dones eren les encarregades de portar l'aigua necessària per a les obres. Quan l'aigua faltava, es tocaven les campanes i de seguida acudien amb les seves gerres fins a omplir els dipòsits. Les obres seguiren un ritme més o manco accelerat durant els anys compresos entre 1907 i 1914. Des de 1915 continuaren més lentament i amb freqüents aturades. L'any 1931 s'efectuaren els darrers treballs que apareixen consignats en el llibre de comptes i les obres es paralitzaren definitivament. L'arquitecte que va fer aquests planos va ser en Joan Rubió i Bellva, un arquitecte català que treballava amb en Gaudí, se'l considera companyero d'en Gaudí, deixeble seu, treballava a la seu de Palma quan en Gaudí feia la reforma de la seu, i d'aquí va venir una gran amistat amb Antoni Maria Alcover. I pareix que a través d'Antoni Maria Alcover arribaren aquests planos per fer aquesta iglesia aquí a Sons Cervera. Pareix que ell va tenir molta d'influència, tant d'Antoni Maria Alcover, que no en parlem, l'arquitecte Rubió i Bellva, amb aquesta iglesia que se fes aquí a Sons Cervera. El primer projecte de l'arquitecte Joan Rubió representa una planta basilical de tres naus, la central més alta i ampla que les laterals, de set trams i capelles laterals, tot aprofitant l'espai entre els contraforts, imprescindibles per mort de l'absència d'arcbotants, que recorren els paraments dels murs. Presenta un transsepte marcat interiorment per un tram més ampli, però que no es desenvolupa a l'exterior, una capçalera de forma triangular amb dues capelles poligonals i un absis format per una gran capella rectangular de dos trams rematada per una capella absidal poligonal que es desenvolupa a l'exterior del recinte. A la part central, després del tram del creuer, on hi hauria la zona del presbiteri, ens apareix una espècie de sòcol octogonal amb accés escalonat on se situaria l'altar i que representa un deambulatori que permet l'accés a les capelles poligonals dels laterals i a la gran capella de l'absis, coneguda popularment com a capella fonda. De tot aquest conjunt es podrien destacar, pel que fa a l'exterior, la capçalera i el projecte del que hauria d'haver estat la façana. Don Joan Rubió i Bellva, l'arquitecte, és també l'autor de la capella, d'una capella ja desaparescuda, de Manacor, de les monges que avui són benedictines, que al temps s'anomenaven de la Sagrada Família, de Manacor, que tenien a dins el casco de Manacor un convent, i que després aquest convent va desaparèixer. I els estudiosos d'ara, d'en Rubió i Bellva, relacionen molt l'obra de la Sagrada Família de Manacor amb la iglesia nova de Son Cervera. Són del mateix autor i per ell que hi ha unes connotacions, unes coses semblants. I totes aquestes obres tenen influència d'en Gaudí a través del moviment de Renaixença catalana. La capçalera està formada per tres absis independents, dels quals el central és el major i el que sobresurt del perímetre de la planta, ja que els altres dos hi queden gairebé inscrits amb dos costats del central. Pel que fa a l'alçada, sobresurt també una espècie d'absidiola, a la manera de capella elevada, que domina tot el presbiteri. L'absis major, el que correspon a la capella fonda, està reforçat amb contraforts acabats amb pinacles no gaire ornamentats, sinó més aviat geomètrics de forma trapezoidal. Quan acaben definitivament les obres, la façana principal no es troba ni tan sols començada. Atès que el conjunt de la construcció és una obra de factura neogòtica, la façana
definiria els trets peculiars del gòtic català. Torres octogonals, manca d'arcbotants, preferència per grans superfícies de parament i domini de l'horitzontalitat. La parròquia, el poble de Son Cervera, en aquell temps, pues, era un poble eminentament agrícola, amb una agricultura, diríem, de subsistència. Les terres de Son Cervera, tot en soc que són unes terres relativament pobres, no són unes terres grasses del Pla de Mallorca, sinó que són unes terres més bé senzilles, més bé pobres, per dir-ho amb una paraula. I l'economia de Son Cervera era una economia de subsistència a base d'animals, a base del gra que se sembrava, de reins, d'oliveres, el que és típic d'aquestes zones mig de muntanya. L'interior del temple havia de produir una sensació de llum i espai. En franquejar la porta d'accés, el visitant hauria hagut d'experimentar una doble impressió, la de domini visual d'un espai ampli i la de trobar-se davant una arquitectura pura sense cap concessió ornamental. El domini de l'espai, Rubiol volia aconseguir mitjançant la distància entre els pilars i en l'esveltesa de la construcció que no taparia la visió des de cap angle, ja que la contemplació de la zona del presbiteri seria completa tant des de les naus laterals com des de la central. D'altra banda, els pilars, en reduir-se a octàgons, sense cap columnata adossada, contribuirien a aquest fet. Tan sols quedaria resguardada d'aquesta visió unitària la capella fonda per mort de la seva situació, darrere un altar considerablement elevat. La planta es distribuiria longitudinalment en tres naus i capelles laterals i a la vegada es podria dividir en tres parts ben diferenciades. La capella fonda o absis major, amb accés a través de la prolongació de les naus laterals que donen al deambulatori, l'altar major elevat sobre un sòcol amb accés escalonat des de la nau central i cobert per un baldaquí de volta de creuària, i l'espai per al poble format per les tres naus. Aquestes obres se dugueren a terme entre l'any 1906 i final de 1929. A l'any 30 ja no se fan obres, sinó que purament s'apaguen en el llibre de comptes, ja que s'apaguen quatre deutes que havien quedat. I el poble, diríem, que va quedar, diríem, en l'impressió de que era una obra molt difícil d'acabar. No vull dir impossible, però per les possibilitats del poble, quasi pràcticament impossible. I, de fet, se va deixar, se va suspendre les obres, se va tancar la Gasinova i entre l'any 30 i l'any 64 va estar tancat per complet, com si fos un trast, que la parròquia tenia tancat, si el rector tenia gust de sembrar-hi unes parts, els hi sembrava, però respús amb absolut, i fins que un grup folclòric, al cap de 34 anys, va veure les possibilitats artístiques que tenia el local com a centre, com a lloc d'espectacles, fins llavors va estar tancat i ningú amb absolut tenia cap interès en continuar les obres, perquè tothom ho veia pràcticament impossible. Si la càmera un moment o l'altre fa una volta, veureu que només dues capelles, només dues, a una banda, estan a dalt de tot la paret, i la volta, gens. I aquí al mig, aquest cimborri que hi havia d'haver, amb una cúpula, no està ni començat. Era una cosa que, per tant, no està ni d'un bon tros a la meitat.
i el poble se va convèncer de que era impossible. Per altra part, fa uns 30 anys, quan se va intentar fer una reforma dins l'altra església, va ser precisament quan l'arquitecte don Miquel Fisac va convèncer en una conferència, va explicar a la gent que això pràcticament era impossible de fer. Això era el 68, 69, 70, els que se varen fer les obres. I l'arquitecte, aquest, un gran arquitecte, va acabar de convèncer la gent que no, ell no veia possibilitat de dur aquesta obra endavant. Encara, en canvi, ell veia possibilitat de fer una reforma de l'altra església, que és el que se va fer aquests anys que he dit, i va quedar una obra francament actual, francament molt digna per una església dels nostres dies. Pel que fa a l'alçat interior de l'edifici, Rubió estableix una divisió en tres nivells. A la part inferior, les arcades de les capelles laterals d'arcs de ferradura apuntats. En el nivell intermedi, el trifori, amb arcs ogivals peraltats, que disposa damunt cadascuna de les capelles inferiors. I a la part superior, els finestrals, que permetrien la il·luminació de les naus longitudinals de la planta. Per això jo no crec que hi hagi cap possibilitat. Un no pot dir de cara en el futur que pot passar, evidentment. Per això l'Iglesia la conserva sense fer-hi res que pugui estorbar, que el dia de demà se pogués continuar. Però per ara, a la vista o un pla mitjà i inclús llarg de lo que un se pot preveure, no se veu ni la necessitat, diria jo, ni la possibilitat de dur aquesta obra endavant. Els murs compleixen la funció no tan sols de suport, a causa de l'absència de contraforts i d'arbotants a l'exterior que puguin contrarrestar l'empenta de la coberta, sinó de tancar l'edifici. Els 16 pilars que ens apareixen al projecte són de secció octogonal i no sols separen les naus, sinó que són l'element de suport de les cobertes de les naus, així com del baldaquí. Els arcs que també, com a element de suport, Rubió ens regala, constitueixen un repertori ampli i eclèctic. Arcs, feixons o parpanys, de creuer, de ferradura apuntats, de carpanell, deprimit convets, ogivals i altres. Per altra part, si quasi tal com està, té unes grans possibilitats com a centre de cultura pel poble durant mig any almenys, des de Pasco fins a final de setembre, octubre, pues per concerts, per teatre, per folklore, per missa es diu menges hora baixa, serveix per una gran quantitat de coses i la gent crec que no veu la necessitat de cap manera de continuar les obres. La il·luminació de l'Església Nova de Son Servera hauria estat extraordinària si ens remetem a la gran quantitat de vans que presenten els murs. Rubió projectà al llarg de tots aquests moments un gran nombre de rosetons, finestrals i obertures per tal d'aconseguir-la. Projecta uns 36 rosetons, 9 a la capella fonda o de l'absis, 2 sobre cadascuna de les capelles laterals de les naus i els 3 de la façana,
a més de 5 quadrifolis de les dues capelles absidals del presbiteri. Tots són circulars en forma de pètals de flor, anomenats florons. Els més grans, que es corresponen a la capella de l'absis i els situats a sobre de les capelles laterals, consten de 12 pètals, que es reparteixen al voltant de dos cercles concèntrics. També projecta un seguit de finestrals. Per decorar-los i tancar-los, s'hi aixequen una o diverses columnetes unides a la part superior per arcs, sobre els quals descansa una altra obertura de factura circular. Important de cara a l'Església i el que el poble té clar és que això és una obra que s'ha de conservar i, si se pot, millorar. Fa uns anys vàrem fer unes petites obres de conservació i vàrem acabar la capella fonda. M'agradaria després poguéssiu mostrar en les càmeres, que té moltes utilitats com a capella religiosa, inclús qualque altra possibilitat de tipus cultural, com fer-hi una exposició, però també com a centre religiós és molt interessant la capella fonda, ja que hi és un exponent més de lo, diríem, grandiós que volien fer sobre, perquè la capella fonda avui caben ben assegudes sense còmodament i caben més de 100 persones. I si pot fer uns actes allà de dins, la mar de bé. I el que anem és a conservar i a millorar el conjunt d'aquest edifici. Thank you.
Volem oferir avui un monogràfic dedicat al poble de Son Cervera. Heu vist alguns moments de la parròquia, de la construcció de l'església, de l'església nova de Son Cervera, i també heu escoltat la coral de Son Cervera. Vos agraïm l'atenció prestada i fins la pròxima setmana. Des del punt de vista arquitectònic, per la indefinició que el caracteritza, sinó perquè identifica el poble com a col·lectiu que s'ajuntà i aplegà esforços per bastir un nou temple, però que per les mancances econòmiques de principis del segle XX no fou possible d'acabar-lo. Representa així el passat històric i social que impulsà els cerverins a erigir un temple que tant d'anys després encara es manté ben viu com espai igualment religiós, però també de manifestacions socioculturals. El temple inacabat és una petita seu, obra de l'arquitecte Joan Rubió i Bellvé, deixeble d'Antoni Gaudí. El motiu de la iniciativa de construir una nova església a Son Cervera la trobam en l'opinió popular, segons la qual el poble necessitava un temple més digne i més gran del solar i de la primera pedra de l'església nova de Son Cervera. Allà hem anat amb les nostres càmeres i hem fet per vostès un reportatge amb la inestimable ajuda del rector de la parròquia, don Pedro Pou. També vos oferirem alguns moments de la coral cerverina del concert que va donar a l'església de Sa Coma. L'església nova de Son Cervera és l'espai més característic i singular del poble, perquè representa no sols un edifici merament peculiar, i certament el projecte fou ambiciós, però més ambiciós que el que permetia les febles possibilitats d'un poble relativament petit a principis del segle XX, sense més mitjans econòmics que l'agricultura. Abans d'iniciar el projecte de l'església nova, s'intentà reformar l'actual església, però, pensant-ho bé, es va veure la impossibilitat de fer-ho, tenint en compte que el poc espai de què es disposava per eixamplar-la o allargar-la, i l'enclotada que està, la qual cosa hauria comportat un gran cost per posar-la al mateix nivell de la plaça, i la poca sòlides que es nota a la seva construcció, fet que també hagués suposat un obstacle per dur a terme les transformacions que havia de sofrir. Aquesta iglesia nova que avui ens trobam va sorgir d'una cosa que avui ens pot pareixer o ens pareix un poc rara, que és que estaven convençuts de que la iglesia actual, la parròquia actual, pues no servia per res. Hi havia una monografia, o hi ha una monografia del Miquel Gaià, que diu que la iglesia pareixia un arjup, pareixia un celler, perquè era un poc baixa, perquè era humida, i el poble estava convençut que havien de fer una iglesia nova. Jo diria que anaren un poquet d'extrem a extrem. D'una iglesia petita, més bé baixeta, pegaren a una iglesia molt gran i molt alta. Anaren un poc d'extrem a extrem. Una altra cosa que va influir bastant és que en aquell moment pareix que dins la iglesia de Mallorca, a principi de... Thank you.
Enguany es celebra centenari de la bendició.